bueno, aquestes persones acaben ara mateix de treballar, no sé quantes hores han treballat aquí a la fàbrica, surten cagant hòsties amb les bicicletes, cap a casa, mengen i tornen a la fàbrica a treballar. És no parar. Fa potser 10 minuts que estic aquí i no paren de sortir. No para de sortir gent en bicicleta de les fàbriques. No. Increïble, increïble el rotllo que porten els xinesos. Ho tenen tot calculat. Sembla que la cosa es vagi calmant, però de cop i volta surt una altra ràfaga, de ciclistes. Tenia 10 minuts aquí i no paren de sortir. No para de sortir. Ara ja està això. Ja quasi viuen palmarant amb el temps de tornada de treballar. Segurament els primers de sortir ja entraran. Els primers que han sortit fa 10 minuts ja estan fent els postres. Ha fet de la cur. Ja fan els postres. Ja estan a punt de veure els cafès. I ja, no sé si ho agafarà la càmera, n'hi ha més. I surten cap a casa corrents. Déu-n'hi-do. T'ho pots imaginar, no? Però quan ho veus en persona és al·lucinant.